Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum, on avui doncs, parlarem de consells per fer un consum responsable durant el Black Friday. El proper 29 de novembre és el Black Friday, una jornada de descomptes que en els darrers anys doncs, s'ha popularitzat també a casa nostra. Com que de ben segur que molts de vosaltres doncs, teniu intenció d'aprofitar aquestes ofertes, aquestes promocions per comprar tot allò que necessiteu o bé per avançar-vos a les compres nadalenques, doncs en els propers minuts dedicarem una estona a parlar i a conèixer consells amb Carme Torres, cap de secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum. Benvinguda. Hola, moltes gràcies. Doncs com dèiem, cada any per aquestes dates suposo que des de l'agència doncs, poseu també en marxa alguna campanya doncs, per fomentar sempre un consum més responsable en aquesta època de consumisme no? En l'any en què doncs, augmenta de forma considerable les compres. I tant, doncs, és un, com ben bé dius, s'ha convertit en una de les èpoques de més consum de l'any, curiosament, tot i que és una cosa que fa relativament pocs anys que es coneix, això del Black Friday, que ho veiem com una cosa que venia de fora, però s'ha implantat i, com dic, és una de les èpoques de més consum. Per tant, doncs, efectivament, des de l'Agència Catalana del Consum, aquestes setmanes prèvies al Black Friday, iniciem una campanya que té una doble vessant. Per una part, hi ha la part de les empreses de controlar, de la part d'inspecció, per dir-ho d'alguna manera, que el que es fa és això, intentar controlar que les empreses respectin els drets dels consumidors, que facin la publicitat correctament, que no hi hagi problemes amb els preus. Per tant, aquesta seria una part que, si es detecten incompliments, fins i tot pot acabar amb sancions per les empreses. I, per altra banda, hi ha la part d'informar les persones consumidores, que sàpiguen quins són els seus drets, com es poden exercir, que sàpiguen doncs, que en aquesta època de tant de consum també tenen els mateixos drets que en qualsevol altre moment. I a part d'aquesta part de conèixer els nostres drets, de les garanties, dels preus, també aprofitar per, el que comentaves tu, el tema del consum responsable, aprofitar per fer també una mica de reflexió, de que el consum no sigui tan impulsiu, que sigui més planificat, més reflexiu, més responsable, perquè al final, si ens deixem portar una mica per tota aquesta voràgine d'ofertes i compro això, malgrat que no ho necessito, potser, però perquè hi ha l'oferta, doncs aquestes compres al final creiem que acaben sent menys satisfactòries i poden acabar, per exemple, en que ens acabem endeutant o comprem coses que realment no necessitem. Ara ja en aquesta època doncs comencem ja a veure tot aquest tipus de promocions, tot aquest tipus d'anuncis i d'ofertes, i sempre parlem dels consumidors, dels clients, però també per aquelles empreses, aquells negocis que ens estiguin escoltant, què haurien de tindre en compte a l'hora de posar un anunci perquè sigui adequat? Exacte. La publicitat, que com bé dius ara, tot i que encara falten uns dies per Black Friday, però ja ens està arribant per tots els mitjans, ja pre-Black Fridays, Black Fridays, hi ha tot tipus d'inputs, tot tipus d'impactes, actes publicitaris. L'important, el més important és que la publicitat ha de ser veraç i no ens ha de portar a engany i a confusió. Si veiem un anunci o, com tu dius, si tenim una empresa i volem ficar la nostra publicitat de cara al Black Friday o a qualsevol altra campanya, el més important és que el que posem ha de ser veraç i no ha de portar confusió ni engany al consumidor, que quan llegeixi allò li ha de quedar clar què és el que s'està publicitant, quina és aquella oferta. Si el consumidor que veu allò creu que sí, que ja hi pot haver algun engany, hi pot haver algun problema, doncs se'ns pot presentar una denúncia i això la inspecció de l'Agència Catalana del Consum farà les seves actuacions i si efectivament és així, doncs pot acabar també amb una sanció, amb una multa. Per tant, en primer lloc, això, que la publicitat sigui veraç i no sigui enganyosa. També la publicitat és vinculant. Allò que veiem en un anunci, després ho hem de poder obtenir, ho hem de poder reclamar. Per tant, compte amb això, que a vegades els propis consumidors tenim la idea, va, això és un anunci, això ho fan per la publicitat, però no, si ho veiem en un anunci, si ens arriba en un correu electrònic, a les xarxes, on sigui, després ho hem de poder exigir. I si no ens ho donen, doncs presentem una reclamació també davant dels organismes de consum. També el tema dels preus. Compte que els preus estiguin complets, que no ens fiquin el que comento moltes vegades, el més IVA, això ja no està permès. Si detectem una cosa així, doncs també ho podem denunciar. Aquestes coses també són importants. I després també les condicions. Quan hi ha una promoció, hi ha una oferta, és molt important que estiguin molt detallades les condicions. Aquestes ofertes, per exemple, normalment tenen un període de temps limitat. Ens ha de quedar clar quin dia comença l'oferta, quin dia acaba, si tots els productes
productes estan inclosos o no. Per exemple, si és una promoció de joguines, moltes vegades hi ha exclusions, hi ha determinades joguines que no entren, doncs hem de saber quines són. Per tant, tota aquesta informació ens ha de quedar també molt clara a la publicitat. Doncs si ens decidim per algun d'aquests anuncis, prestant atenció a la veracitat que puguin tindre i volem aprofitar algun d'aquests descomptes, quins serien els consells trets generals que hauríem de tindre en compte? En primer lloc, una mica en el marc d'això del consum responsable que ens agrada dir als organismes de consum moltes vegades, planificar, perquè és el que estem comentant, si hi ha moltíssima publicitat a les xarxes socials, ens arriba per correu electrònic, ens arriben SMS, quan anem a un centre comercial veiem anuncis per tot arreu, per tant, és molt fàcil que ens descontrolem una mica a l'hora de consumir, que acabem comprant coses que no volíem comprar o que comprar no... Comprar per comprar. Exacte, comprar per comprar o que en realitat no necessitem. Per tant, el primer és planificar. Doncs, per exemple, suposem que he de canviar el telèfon mòbil, sé que s'acosta el Black Friday, doncs pot ser una bona oportunitat perquè efectivament els descomptes hi són. Doncs miro exactament quin producte necessito, quines característiques hauria de tenir, em selecciono uns models que s'ajustin al meu pressupost, per exemple, em faig una mica de seguiment, seria l'ideal, i llavors, quan siguin les ofertes del Black Friday, podré comprar amb una mica ja més de seny, sabré, doncs mira, aquests models que m'interessaven, n'hi ha un que té un 30% de descompte, o té un 20%, o em regalen un determinat producte si el compro, per tant, podré aprofitar millor aquestes ofertes. Per tant, en primer lloc, sens dubte, planificar, o si he de comprar roba, si he de comprar qualsevol altre producte tecnològic, un electrodomèstic, saber què necessito per no anar aquell dia al centre comercial o ficar-me en una pàgina web i acabar comprant coses més cares de les que volia o coses que directament no necessitava. També el tema de comparar els preus en un doble sentit. Primer, per buscar l'oferta més econòmica, perquè això també és una reclamació que no és que ens vingui molt sovint, però que sí que alguna vegada t'arriba alguna consulta de persones que et diuen és que he comprat aquest producte en aquesta botiga, després he anat a l'altra, resulta que estava més econòmic, que m'han estafat, que preu abusiu. Això no és així, els preus són lliures en general, per tant, som nosaltres que tenim una mica la responsabilitat de buscar el lloc on sigui més econòmic o on, pel que sigui, ens interessa més comprar-ho. Però també en sentit contrari, si sobretot per internet veig un preu exageradament econòmic, aquí hi ha alguna cosa que falla també, perquè també és una cosa que l'he vist amb reclamacions i amb denúncies, productes que sabem que són molt cars, per exemple, sabatilles esportives que habitualment valen 500, 600 euros, et ve una persona i et diu és que l'he comprat per 50. Doncs no, clar, què passa? Que aquell producte no t'arriba o eren un producte de molta menys qualitat, que és algun tipus de falsificació. Per tant, compta amb aquestes ofertes. Sí que mirem els preus perquè hi pot haver diferències d'un lloc a l'altre o pot haver diferències també en els descomptes que ens flan en el Black Friday, però també al contrari, si el preu és exageradament baix, alguna cosa està fallant. Per tant, també compta amb això. Després també pensem que s'han de respectar els nostres drets, igualment que en qualsevol altre moment, és a dir, que un producte que compro rebaixat no ens poden dir és que no té la mateixa garantia o és que té algun desperfecte, això és un altre tipus de descomptes, però concretament aquests que estem mirant ara del Black Friday o després per en cas de rebaixes o l'època nadalenca, per molt que el preu estigui rebaixat, la qualitat ha de ser la mateixa. I després també una altra cosa que hem de tenir en compte és que en aquests descomptes del Black Friday hi ha d'haver el doble preu, el preu anterior i el preu rebaixat. També s'admet que hi hagi el percentatge de descompte, és a dir, tant seria correcte ficar el preu anterior i el preu nou com el preu anterior i 30% de descompte o 20% de descompte. Les dues opcions són correctes, però el que sí que no seria correcte és que no hi hagués el preu anterior, que posés oferta 300 euros, però clar, i abans quan valia. Clar, no sabem que sigui real, que no... Aquesta, un preu que no era. Aquesta és l'altra cosa, que en aquests darrers anys, des que el Black Friday ha anat agafant aquesta volada, també ens estava arribant molt aquesta remor de la gent de dir que determinats establiments potser el que feien era pujar els preus les setmanes anterior al Black Friday per així després, amb aquells descomptes, doncs que el preu es quedés com abans o només una mica més rebaixat. Per evitar això, bueno, en primer lloc el que comentàvem abans, millor que nosaltres anem fent un seguiment de si sabem que volem un mòbil, una tauleta, qualsevol cosa, doncs anem fent una mica un seguiment i així sabrem quant valia abans i si aquell descompte és real. Pensem que quan dic preu anterior és el preu més baix que ha tingut en aquell establiment durant el darrer mes.
És a dir, que si la setmana anterior era més car, ja no ens serveix. Ha de ser el més econòmic que ha tingut durant el mes anterior. Això és una de les coses que mirem a l'Agència Catalana del Consum en aquesta campanya que us comentava d'inspecció. En determinats establiments que hem seleccionat és el que mirem, que realment en el mes anterior no hi hagi hagut cap moment en què hi hagin hagut aquests canvis de preus de que alguna gent es queixa, perquè es queixa i en realitat, que realment això havia passat. Per tant, a nivell personal fem una mica de seguiment d'aquests preus i a nivell de l'Agència Catalana del Consum que sapigueu que això s'està controlant. Doncs comparar preus, assegurar-nos de que les promocions són barates i que no doncs, són cap tipus d'estafa, comprar coses que necessitem, no fer compres per comprar, ser un consum responsable. En podem parlar molt més, però ho farem en el proper episodi. De moment nosaltres agraïm Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i haver-nos donat aquests consells. Moltes gràcies a vosaltres. Trobareu més informació, de fet, si voleu, sobre com exercir els vostres drets en el web consum.gencat.cat i també a les xarxes socials Consum.cat. En el proper episodi continuarem parlant doncs, d'aquests consells per comprar de forma segura amb el Black Friday.